En ple context de sequera i en un dels Nadals més càlids de la història, l'any passat l'Ajuntament de Manlleu va decidir situar la icònica pista de gel, emblema del Badà Nadal a la ciutat, a la part més obaga de la plaça Fra Bernadí, una fórmula que els va permetre exposar l'equipament al mínim d'hores d'incidència solar. Aquest any, però, amb els nivells de sequera disparats i amb una absència de pluja extrema, no hi ha hagut debat. La pista que s'instal·larà el dia 8 de desembre serà de gel sintètic, una mesura que permetrà reduir l'impacte ambiental i alhora abaratir la factura energètica que suposa anualment la seva instal·lació. El que fa Manlleu, de fet ho està fent moltes altres ciutats de Catalunya, de França i d'altres ciutats de l'Estat, perquè doncs, evidentment una administració creiem que ha de ser coherent amb el que diu que passa i que creu, no? I per tant, en coherència amb aquesta emergència climàtica, en coherència que volem ser doncs, sostenibles, no? Doncs entenem que hem de fer un pas en aquest sentit. La idea és, però, que els patinadors i patinadores pràcticament no notin la diferència. Els patinadors portaran patins de gel, no? Patins amb fulla, perquè podran lliscar amb aquestes plaques, no? Que estan, de fet, estan pensades perquè puguin lliscar amb aquests patins de gel, i per tant, fins i tot hi hauran unes màquines que afilaran aquestes fulles d'aquests patins de gel, però el que passa és que no serà gel, no? Hi haurà uns metres quadrats d'aquesta pista en què la gent podrà patinar, i a banda hi haurà, com comentava, doncs aquestes altres activitats, com un parc d'aventures que la gent podrà fer-lo, i un tobogant que la gent podrà gaudir del Badà Nadal com sempre esperem que ha fet fa més de 20 anys. La idea de l'equip de govern format per Junts i el PSC és que aquest model de pista s'allargui com a mínim dues campanyes de Nadal i Reis més. A banda de la pista de gel sintètic, la instal·lació comptarà amb un tobogant gegant i un parc d'aventures que inclourà 8 ponts. Fins al 8 de gener, el consistori manlleuenc té previst destinar 147.000 euros a la instal·lació i manteniment del complex.